El president de Pimec, el Vallès Oriental, Pere Barrios, el director del circuit de Barcelona-Catalunya, Joan Fontseré, o l'actor Pep Plaza, van ser algun dels convidats a la trobada que va organitzar el Gremi d'Hostaleria del Vallès Oriental al restaurant D.O. de Granollers. L'acte va servir per agrair la col·laboració empresarial durant el Gran Premi de la Fundació Isidre Esteve, que es va celebrar al circuit el 26 de juliol passat. A més, es va entregar un xec de 2.000 euros a la Fundació Isidre Esteve, que corresponen a l'euro solidari per cada ampolla de vi venuda en els més de 20 restaurants col·laboradors. Aquest any, la campanya Solidaris 365 destinarà els diners al Centre Pont, que també impulsa la Fundació del Pilot d'Oliana. Creiem que el projecte Centre Pont és un projecte que ens agrada molt, que a més ens toca molt al territori perquè tenim un restaurant que ho està patint i un club que treballem amb ells a colze a colze, i van decidir que el Centre Pont seria un bon projecte perquè de cara a l'any que ve realment treballar aquest projecte amb ells, no? El Centre Pont ajuda a adaptar rutines d'entrenament a persones que han patit una lesió medular. Està pensat pel final del procés de rehabilitació i per fer més fàcil el retorn a la vida quotidiana. Tenim un centre al CAR de Sant Cugat, actualment també tenim un altre a Galícia, esperem obrir-ne una a Madrid ara en aquests moments. I bé, naturalment, tota aquesta col·laboració des del Gremi d'Hostaleria del Vallès, amb totes les seves accions, com a gran premi de la fundació que vam fer a Montmeló el juliol passat, ens ajuden a dur a terme els nostres projectes. Al final, com més recursos tenim, més persones podem ajudar, i aquesta ajuda de més qualitat la podem donar. La voluntat del Gremi d'Hostaleria del Vallès Oriental és ampliar aquesta onada de solidaritat i que més gremis, també d'altres comarques, participin a la campanya Solidaris 365.